Les maredadeus romàniques més antigues són representades segons el model bizantí, conegut amb el nom de Majestas Mariae o Sede Sapientiae. Segons aquest model iconogràfic, la figura de la Verge fa bàsicament de tron de l'infant Jesús. L'autor d'aquesta escultura va seguir per a la seva realització el model de la santa imatge de la Mare de Déu de Montserrat, amb la qual guarda nombrosos paral·lelismes. Si bé és d'una mida més petita que aquesta, tant la disposició de la figura de la Verge, asseguda al tron, com la forma ovalada del seu rostre amb el perfil del nas molt ben format i esbossant un somriure serè i afable als seus llavis, palesen aquestes similituds. Està coronada i sosté a la mà dreta l'esfera, símbol atàvic de la volta celestial i de la perfecció del cosmos. L'esfera també representa, quan la porta Maria, el símbol de la poma del paradís. Maria la porta com a símbol de la nova Eva, juntament amb l'infant Jesús vingut a la Terra per redimir la humanitat del pecat original. Igual que la Mare de Déu de Montserrat, respon a l'estil romànic propi dels tallers de Vic de finals del segle XII.